Benvingudes a El Camerino, el programa on les convidades es sotmeten a un duríssim entrenament per tal de sortir glorioses de qualsevol futura entrevista. Avui m'acompanya el Biel Rossell. Benvingut, Biel. Bona tarda. Bé, com estàs? Bé, content, nerviós. Bueno, estigues tranquil. Primer de tot, Biel, moltíssimes gràcies per venir. Et presentaré una miqueta. En Biel és un actor nascut a Igualada que ha viscut proper al teatre pràcticament tota la seva vida. La teva formació teatral va començar a l'Escola Municipal de Teatre d'Igualada, La Tarima. Actualment t'estàs formant també a l'Estudi per l'actor Laura Jou. La teva primera experiència audiovisual va ser el 2018, quan va ser escollit per protagonitzar la pel·lícula La vida sense la Sara Amat, dirigida per la Laura Jou. Anem a transportar-nos mentalment una mica a aquest moment, no? Com va ser això? Com va anar el càsting? Com vas encaixar aquesta notícia? Ui, era el primer càsting que feia. Jo havia fet teatre i va ser un càsting que s'hi va presentar multitudinari. Molta gent va enviar sol·licituds i llavors el meu germà, els meus pares em van dir presenta-t'hi, és una cosa diferent, no és teatre, és cinema, a veure, per com és un càsting. Jo em vaig presentar per com era un càsting. Per provar i per anar veient. I allò que passa la foto i diuen, sí, doncs vine aquest dia. Ah, val, he d'anar un dia a Barcelona. Vale. I anem tots, saps? Quina edat tenies per aquest llavors? 13. Vale, ostres, Déu-n'hi-do, Biel. 13-14, vale. Sí, em feia 14 aquell any. I llavors vam anar amb el pare, la mare, jo portava un text après, i total, que entro allà i diuen, molt bé, presentació, hola, em dic Biel Rossell, i després comença el càsting, i el primer càsting jo vaig fer com si estigués fent Medea al Teatre Nacional, la Sara, no sé què, no sé quantos. I et van dir, potser aquest no és el codi, no? Correcte, i em van dir, no acaba de... Saps? O sigui, estem jugant una altra cosa. Per perfil ens encaixa, però... Sí, però clar, i van dir, és una altra cosa. Dic, anem a provar de fer una altra cosa. I vaig provar de fer una altra cosa, i van trucar per fer un segon càsting, i va ser ja amb la Maria Morera, a veure com casàvem aquests dos, la Sara i el Pep, i després un altre càsting amb tota la colla d'amics, la Maria no, perquè la Maria, qui no s'hagi vist la pel·lícula, no apareix al poble, no coincideix. I llavors com llegava la colla i ens van tancar en un stage, en una casa de colònies, clar, tots nerviosos, no sabíem si entràvem o no. Llavors ens fan una lectura de guió i ens diuen, us hem agafat, i clar, eufòrics, perduts, anant corrents pels cirerers que havíem per allà, semblava... La pel·li començava allà, saps? El primer plànol de la pel·li era nosaltres cridant amb 14 anys. Quina barbaritat, és que a 14 anys, eh? Sí, clar. Que fort. Jo era el més petit de tots ells. Vale, o sigui, la resta tenia una mitjana com de 15-16, no? Més aviat. Però clar, teníem 15 o 16. Clar. I era el primer projecte de tots, que això també mola, no? De molts sí, almenys de la Maria i meu, d'audiovisual, ho era el primer. Bé, doncs més endavant també veu rebre vosaltres la notícia de que es faria la sèrie d'aquesta pel·lícula, Cucut, no? Dirigida també per la Laura Jou i pel Fernando Trullols, que es va estrenar, es va estar emetent fa res ara a TV3. Van passar uns anys entre aquests dos projectes, no? Quines diferències has notat en tu com a actor, no? Quina experiència creus que has agafat? Perquè tu fas pinta de ser metòdic, no sé si m'equivoco, però ben endreçat, ben d'allò. Sí, o sigui, crec que tinc molt respecte cap a la feina i llavors com vull que surtin bé i tal, i llavors clar, et converteixes en molt més exigent del que ho érem a la Sara Amat. Per exemple, saps, tu explicant el guió, clar, llavors el personatge, el Pep, no, i l'intenta justificar sempre tot el que fa. I clar, això potser et fa perdre més llibertat que has de tornar a recuperar. Quan ets al set has d'estar en present, l'escena és en present i no penses en ni tècniques ni se't passa pel cap la paraula fals. O sigui, és molt en present, i sobretot treballar amb la Laura, el Fer, amb el Gerard, amb tot l'equip, tot era buscar la perfecció quasi, o buscar sempre el millor resultat, no? I sí, ens ho vam plantejar i clar, et converteixes en més exigent del que ho eres a la Sara Amat, n'ets més conscient del que s'està fent. Sí, consideres que potser a la Sara Amat estaves una mica més tranquil, fins i tot? Sí, perquè érem més nens i ens ho preníem com més a joc. Clar, i ens ho feien viure més així com un joc, a part de ser un joc molt seriosament, Sempre el vam jugar com un joc, mai de dir, no sabem si sortirà, no. Sempre, des de que érem així de 13-14 anys, sí, això és un joc, però no parava de ser un joc seriós. I tant. I ara el joc deixa de ser més seriós, però sempre s'ha de ser joc, perquè un actor que no juga, llavors ja
ja pot marxar. Res, sí, totalment. Bé, doncs a part també has estat rodant pels teatres de Barcelona, no? Amb l'obra Quanta guerra, una adaptació que, si no m'equivoco, has fet tu mateix? Sí, amb el Pep Ferrés. Vale, Déu-n'hi-do, Biel, com pugen, Déu-n'hi-do. És divertit. Bé, doncs és una adaptació de la novel·la de Mercè Rodoreda que has fet tu mateix i que està dirigida per en Pep Ferrés. Exacte. No? Has estat per teatres de tota Catalunya i com ha estat aquest procés? En quin moment tu decideixes? Dius, mira, vaig a fer una adaptació d'una obra de Mercè Rodoreda. No, és clar, és que sonat així sona molt... Home, és que és fort, molt gros. t'he de dir. No, però perquè sempre tenia ganes de dir ara hem fet la Saramat i tal, però clar... Tu vens del teatre. Veiem molt teatre, i ho parlàvem amb un germà, veiem molt teatre, i clar, el teatre ara per joves, jo no vull estar representat a un escenari dient, bro, tete, fino, i anant amb skate, i anant amb gorra, i pensar, dic, és que no acaba de ser això, vull dir, també ens passen altres coses, i hi ha paraules meravelloses que van escriure que parlen d'això, i el meu germà arriba amb un llibre i diu, quanta guerra, i vaig dir, no, si parla de la guerra, Martí, no farem una obra que parli de la guerra. I diu, no, però parla d'un adolescent de 15 anys que marxa de casa i es va trobant a persones pel camí, i llavors dient, Pep, ojo, parem màquines, que aquí hi ha alguna cosa. I va venir el confinament. I el Martí, mon germà, al principi deia, ja ho adaptaré jo, sí, perquè a ell li agrada més la part de darrere. És més gran que tu, és més gran que jo, de 2 anys més, i porta ara la producció executiva de l'espectacle. Déu-n'hi-do. I llavors, clar, vaig dir, Martí, no ho faràs, no? I diu, no. I llavors vaig començar com a fer la retallada i tal, i dic, mira, això potser es quedarà en un armari, amb una carpeta de Word allà endreçada, i penso, si algun dia algú fa quanta guerra al teatre i jo tinc una versió escrita que no l'hauré fet, em farà una ràbia no haver-la fet. Clar. I llavors li dic al Pep Ferrés, que ho dirigiries això? I diu, si m'ho deixes canviar una mica, sí. Jo canvia el que vulguis, Pep Ferrés, un professional membre de Ferrés Brothers que porta tota la vida, i que ho dirigeixi el Pep és com, ja està, si no em cal res més. I llavors s'hi afegeix el Biel Serena al projecte també de músic, compositor musical i actor de l'espectacle, que hem rodat bastant per Catalunya, portem uns 30 bolos, estem molt contents. Home, és que Déu-n'hi-do. I del 14 de setembre al 2 d'octubre serem al Tantarantana, a l'Àtic 22, dins del projecte Visionari, que és per que gent de fora, joves, puguin tenir l'oportunitat de programar o de decidir quins espectacles volen que vagin al Tantarantana. I Nova Veu va decidir que perquè l'espectacle hi ha molta gent jove, o sigui, al darrere, també a part del Biel Serena i jo, també al darrere hi ha bastanta part d'equip jove, van dir, perquè a part de joves i perquè l'han fet joves, creiem que pot estar al Tantarantana, i del 14 de setembre al 2 d'octubre us convidem a venir tots al Tantarantana. Molt bé, allà estarem, i tant, una crida des de... I tant. Bé, tu què ets, més d'audiovisual o de teatre? Sí que és una mica el papa i la mama, però sí, però bueno, és la típica pregunta que sempre es fa als actors, això és així. Bé, i després de tot això, també t'he de dir, Biel, com està la cosa? Vull dir, com tens més projectes a part d'això? Com està la cosa és la pregunta, no? Com està la cosa? Ara tinc moltes ganes de fer la Rodoreda. Sembla que hi ha un projecte també que sortirà cap a finals, cap a mitjans, a partir de finals d'estiu, i que seguirà, que tinc algunes sessions, i que és un projecte que em fa molta il·lusió, però no puc dir res. I a veure si amb proves d'accés i tal per seguir estudiant i formant-se d'això, que espero que sigui tota la vida així. Esperem que sí, Biel. Sí, bé, doncs, dit tot això, et seguirem a les xarxes perquè vagis penjant tots aquests projectes propers, i et vindrem a veure al Tantarantana. Perfecte. Però dit això, Biel, ara sí, hem de començar amb la ruleta del Camerino. Vale, Biel, t'explico una miqueta, com funciona això. Podràs fer fins a 4 de les proves de la ruleta per aconseguir un total de 3 punts per prova, i així un pleno, que serien 12 punts. Els criteris d'avaluació me'ls aniré inventant jo sobre la marxa, però com ja queden poquets programes, estic sent realment molt bona. Dit això, podem fer girar per primera vegada la ruleta del Camerino. Com tu vegis, ves provant, perquè va una mica regulera. Déu-n'hi-do. Ui! Tothom pateix sempre amb aquest blau que dius, ai, que no. Bé, em vull fondre. Bé, doncs, Biel, aquesta és la pregunta, on tu m'has de dir, aquesta és la prova on tu m'has de dir, m'has d'explicar aquesta anècdota horrorosa on vas voler-te morir. Em vas dir, per què m'està passant això? Per què jo?
Aquest moment compromès, vergonyós... No, és que no és molt greu, però és que em va saber molt greu. I em va saber molt greu, i va passar fa poc. A veure. Perquè vaig quedar molt tonto. I estàvem amb el meu pare, vam anar a veure Guillermota, que es feia al Teatre Condal ara fa uns dies, amb el Jordi Vidal, és meravellós. I llavors, que és un homenatge a la Guillermina Mota, que potser molts no la coneixen, jo la vaig descobrir ben bé, gairebé per l'espectacle, em sabia el Remena Nena i poc més, i vaig anar-hi, no? I era l'últim dia que es feia, i jo no coneixia res d'aquesta dona. Total, que estic allà, i veig que mon pare està saludant una dona. Ai, no. I llavors m'hi apropo, perquè el meu pare em fa, vine. Jo, hola, què tal? I llavors la senyora diu, hola. I llavors jo no sé qui és, no? I el pare em diu, és la Guillermina. Però no. I jo dic, mira, com la Mota, saps, com l'espectacle, et dius igual. Vaig quedar molt tonto, i llavors mon pare i la Guillermina Mota es miren i diuen, no, és que és la Guillermina Mota, de veritat. Home, Guillermina Mota... Però ho vas salvar com si hagués estat una broma? No, vaig quedar molt tonto. Clar, no ho sabia. I em va mirar amb una cara de dir, pobra gent jove, i vaig quedar malament davant d'aquella dona. Ostres, també et podria haver avisat el teu pare, no? Vull dir, sabent que... Clar. És que em vaig arribar a imaginar que potser ja no estava entre nosaltres, la Guillermina Mota. O sigui, imagineu el meu cap on va anar, com a Guillermina. Tu vas fer allà uns loopings, uns... De dir, sí, mira com la Mota. Mira, la cara de mon pare de dir, no pot ser que el meu fill sigui tan burro. No sé si ho va pensar, jo crec que no, però... Bueno, tot i així, com davant del teu pare, tampoc és una cosa tan greu, no? Tampoc és molt greu, però clar, que em presentin allà, i a més anava amb un senyor al costat, que potser era com gairebé el seu guardaespatlles, una mica. Moments aquests de dir, perdona, senyora... Em sap molt de greu, no tornarà a passar mai, definitivament mai més. Bé, doncs, per aquesta anècdota que ens acabes de regalar, Biel, et donaré els teus primers 3 punts. És més una anècdota. No, està molt bé. Dit això, podem fer girar una altra vegada. Vale. Bé. Ara sí. No! Ha passat, Biel. Això és... Quan maleïm una, torna, això és així, això passa així. Però, com sempre dic, en aquest programa no és obligatori contestar res, ¿vale? Però jo t'he de fer les clàssiques preguntes del format La Resistència, versió Al Camerino, que són les següents. Quin és el màxim de temps que has estat sense mantenir relacions sexuals i quin és el màxim de diners que has tingut al compte bancari? És que soc molt jove, perquè pregunten això... Ja, tens tota la raó del món. Doncs mira, et faré la dels diners, què et sembla? Vale. Et faré només la dels diners. Em pots dir quina és la mínima quantitat i la màxima quantitat de diners que has tingut al compte bancari? No, és que no. Ostres, Biel, és que la màxima no. Si no ens estirem... No. Bueno, una horquilla, saps? Tampoc no cal... És que, i a més no ho sé. Jo sóc el típic de la resistència... Però bueno... Perquè jo no tinc el mòbil... Vale, no portes tu, això, diguéssim. Al moment de... Però que la gent fa... O sigui, tinc la sort i crec que en tinc forces per ser tan jove, però perquè també has treballat molt. He treballat. Però clar, no. És que... I a més, no sé, i la cagaria. Crec que són forces i per tant jo estic com molt cautelós de dir... Ets estalviador? Sí, molt. Sí, Fas tota la pinta, t'he de dir. Que no rata, crec. Ja no soc tan rata, però abans sí que era rata. Vale, ho vas ser, Sí, vaig tenir la meva època rata de dir, no. Però ara ja penso, mira... Escolta, els diners estan per això, no? Sí, una mica sí, però tot i així de dir, és que no sé quan treballaré, saps? De dir, millor tenir-los. I em sap molt greu, o sigui... No me la contestaràs. No, és que em sap greu. No me la contestaràs, doncs no et podem donar... No passa res. Aquí no s'obliga res a ningú. Passa que no et podré donar aquests 3 punts que et podria haver regalat. No passa absolutament res. Podem fer girar una vegada més la ruleta. Ara torna a tocar. No, si torna a tocar no es fa, no pateixis. L'esperada pregunta. Bé, què estem parlant abans? A veure si t'ha vingut alguna cosa al cap. Són dues, vale, Biel? Saps que m'ha vingut, ja no sé quina era? No passa res, mentre jo t'ho explico tens temps de recuperar-ho, vale? De fet, farem una cosa, vale? Seré així de bona. Et faré les dues que t'he comentat abans, vale? Quina és la que t'agradaria i quina és la que no t'agradaria. Vale? Si em contestes les dues, et donaré 6 punts per recuperar els d'abans. Què et sembla? A veure, que... La que vull que em deixin de fer? La que vols que et deixin de fer a les entrevistes i, en canvi, la que t'agradaria que et fessin i ningú et fa mai. El primer de tot,
com a claim. Rossell va amb 2 S's, per l'amor de Déu. O sigui... Sí, no, però com la típica pregunta, també he de dir, estem aquí amb Biel Rossell, no. Jo ara no sé si ho he dit bé, eh? Sí, ho has dit bé. Vale. Però Biel Rossell, amb 2 S's, i a més he arribat a sortir llocs amb una S i... Bueno, és que no. I clar, que mínim que posar bé el cognom. I si poden els dos, ja, uf. Jo he vist gent que li canvien, eh? Ja no cal escriure, que li canvien el cognom i dius, bueno... No, el primer és això, el Rossell amb 2 S's, qui escolti això... Rossell, sí. Llavors, la pregunta que vull que em facin i la que em deixin de fer. Sí. No, és que respondré les dues, vull un pleno ara. Home, i tant. Ara m'he picat. Vinga, que podem aconseguir. Que em deixin de fer. Que et deixin de fer o que et molesta una mica, que la contestes amb menys ganes, amb... Al principi de tot. Durant una... Mira, 2 són aquestes. Déu-n'hi-do, no et donaré més de 6, no et passis. Però al principi era perquè la Laura Jo porta molts anys treballant i ha treballat en projectes exigents, també amb actors que demanaven molt, i alguna pregunta era: com és treballar amb la Laura Jo? Tu pensaves, treballar amb la Laura Jo? És com treballar amb una directora molt professional, que en sap molt, però com t'ho preguntaven de dir, ui, és molt dura la Laura Jo? Com va ser aquesta... Com va ser l'experiència amb la Laura Jo? I jo pensant... Com esperant que responguessis traumàtica. Correcte, que és que gairebé com m'ho ha donat tota... O sigui, m'ha donat plena confiança sempre. Sí. No m'he preguntat, la Laura Jo és meravellosa treballar amb ella i vull dir, és una professional de l'ofici. I l'altra pregunta, que jo entenc que faci gràcia, però que és, com et portes amb la Maria? Ens ho pregunten molt. I si som matar! Sí, clar, és que què diràs? No, és que per això ens portem bé, però imagina't que ens portem malament. No t'ho diria, clar. És insuportable, però sóc un professional, no? Clar, de dir... Sí, clar que em porto bé, però això ens ho fan a tots, em penso. Com et portes? O llavors et pregunten, sou nòvios? No som nòvios. Però és que encara que ho fóssim, no us ho diríem, saps? Vull dir... No, però basta. I aquestes dues que l'espai de fer, bueno, els poden fer, però respondré això. Exactament. Que l'espai... Correcte. Que no els feu. I una que vull que em facin. Vull que ens doni l'oportunitat de recomanar i de donar la nostra opinió de coses que hagin vistes. Normalment te la demanen de cine. I gairebé és com si... Ja sabem que el teatre està morint. Aquí la demanem de tot, Biel? Ja, està molt bé. Jo tinc clar que demanaré. No, per això hem vingut al Camerino. Home! No, però que de vegades sí que com... què has vist de cine i tal? Com si el teatre estigués mort. Encara no. Encara no s'ha mort. No sabem quan es morirà. Però de moment segueix allà. Però clar, i llavors t'ho pregunten, o exposicions, o llibres. O sigui... No, de veritat, ens podeu recomanar sempre. Hauria de ser una secció més de l'entrevista. Igual que futurs projectes, què aniries a veure? Us diria, pam, això. Doncs, bueno, que sàpigues que la temporada vinent canvien els presentadors, per tant, si us voleu apuntar, a mi sembla, un consell espectacular. Bé, nosaltres ho preguntem després, fora de programa, Biel. Vale, fem els likes del convidat, fem. Perfecte. Bé, doncs, ara, amb aquestes respostes que m'has donat, t'hauré de donar 6 punts. Hem recuperat, Biel. Molt bé. No, ha estat molt bé, I dit això, farem girar una última vegada la ruleta del Camerino. Va, vinga, que això ja ho tenim. Potser giro cap a l'altre. Com tu vegis, com tu vulguis. A veure... Vale. Com ja ha tocat aquesta i aquesta, pots escollir... no, han tocat totes. Doncs entre aquesta o el comodín i escolli la que tu volguessis. Perquè va així. Bueno, les que ja han tocat, doncs diguéssim les que toquen, diguéssim. Saps? Com ja t'han tocat totes aquestes 3. Doncs faig aquesta, un terç de veritat. Un terç de veritat. La vols? Va, faig un terç de veritat. Perfecte, doncs un terç de veritat. És una veritat i 2 mentides. Una veritat i 2 mentides, jo no et preguntaré quina. 3 titulars, no has de desenvolupar-los, diguéssim. I és un punt per titular. Un punt per titular, d'acord. Una és veritat i 2 mentida. Perfecte. Primer titular. Vaig compartir un taxi amb Lluís Pasqual del Teatre Lliure a Plaça Catalunya. El següent titular és: el dia del meu aniversari, Xavier Albertí, exdirector del TNC. Tot va, vale. Sí, clar. Jo poso noms aquí a veure si... Em va regalar un llibre al seu despatx. Vale. Quin llibre? Ricard III.
I l'últim titular, Carme Portacelli. Ostres, Déu-n'hi-do, és que todo Ho igual. poso aquí, ho poso Sí. Hi ha una clara temàtica. Ha vingut a dinar a casa. Vale, perfecte. Jo després del programa et preguntaré quina d'aquestes és veritat, vale? Jo ja Però he posat noms com molt aquí dalt, Està molt bé, O bueno, és sigui, que hi havia una no... clara... Sí, hi havia una línia aquí argumental. Sí, hi havia una línia aquí dalt, i així algú els coneix, no tots per bo, però... Però sí, bueno, conèixer-los els coneixem, Però que algú li això, soni, això, no? això Val. està claríssim. Bé, doncs per aquests 3 titulars t'he de donar 3 punts més. Sí que saps quin és, o sigui, t'imagines quin és o no? Vols que ho digui? Sí, digue-ho, va. Jo crec que és el de l'Albertí perquè m'has donat el detall del llibre. I de sobte, ja ho tenies pensat, perquè sabies que et preguntaria quin llibre, potser. No deia res. Bueno, després ho comentem, Va. després ho comentem. Però bé, per aquests 3 titulars et dono 3 punts i això vol dir que en Sí, Biel Rossell es classifica a la ruleta del Camerino amb un total de 12 punts. Bé, Biel, bé, ho hem aconseguit. Hem salvat molt bé allò, ho hem salvat molt bé. És que he sigut molt bona, Sí. És que clar, No et preocupis, tens tota la raó del món, tens tota la raó. I flipes, Bé, doncs, Biel, fins aquí hem arribat. Moltíssimes gràcies per venir. Espero que vagi tot molt bé. Et seguirem per les xarxes. I veniu al Tantarantana. I tant, vindrem al Tantarantana i llarga vida al teatre. Al teatre en general. I bé... Sí, molt content. Doncs moltes gràcies, Natàlia. Moltes gràcies a tu, Biel. I ens veiem la setmana que ve a un nou programa del Camerino. Adéu!